La segona edició de la concentració interclubs Vespa Lambreta de la Comunitat Valenciana ha fet enguany parada en la Llosa de Ranes. Prop de 200 exemplars d'aquestes mítiques muntures arribaren al municipi després de recórrer una ruta de 90 quilòmetres. La trobada arrencava a les 9 del matí del diumenge a la ciutat de Torrent. Després d'esmorzar, iniciaren el seu recorregut per vies secundàries passant per localitats com Montserrat, Alfarb, Alzira, Manuel i la Llosa de Ranes, on arribaren al migdia. Així estacionaren la plaça Major per ser contemplades per amants i curiosos. La cita va comptar amb la col·laboració de l'Ajuntament, que va rebre als participants amb refrescos a la seva arribada. Avui tinguem un dia de festa en la Llosa de Ranes. És un espectacle veure tanta moto i tanta afició a la Vespa junta. I sobretot per nosaltres el que és una satisfacció és tindre així avui en el poble de la Llosa gent de pràcticament tota la comunitat, des d'Alcoi fins a Tavernes, des de Torrent, que és des d'on ve realitzant-se aquest interclub, i estem molt contents de que estiguen en el nostre poble, de fer una festa, aquells que són amants del motor i són amants de les vespes, però sobretot de que disfruten del poble de la Llosa i que es troben com si estiguessin en la seva casa. Hem fet un event que el fem una vegada a l'any i gràcies a Déu ha sigut un èxit perquè ha sigut assistència massiva després de totes les concentracions que n'hi ha per ahir, i gràcies a l'Ajuntament i a tots els clubs que han col·laborat ha sigut un èxit, i ara estem tots així en la Llosa, que és un orgull pel poble que estiguen totes les motos així posades de tota la comunitat valenciana. Els participants pertanyen a 13 clubs i penyes de la comunitat com el Don Tinyent, el Servizio de la Llosa de Ranes, Moixent, Quatre Gats, Requena, la Safor, Alcoi, Ibi, l'Scooter Club Marina Baixa, Club Motoclàssica Castelló, Sons of Vespa Club Lambreta València, Clàssiques Tavernes de Valldigna i Abejas Negres Vespa Club. En aquest cas jo sóc el representant de la penya de la Safor, estem instaurats en Gandia, hem vingut quasi 50 participants i enguany esta edició eixia en Torrent, que tenim així a David, que és un organitzador de Torrent, i acabava així en la Llosa. A poc a poc hem aconseguit un esdeveniment molt bo, crec que som prou de les 200 participants, i simplement agrair a la banda de Torrent, al restaurant El Pino, que ens ha donat l'esmorzar, i així l'Ajuntament de la Llosa, agrair tot el que ens estan ajudant per a fer aquest tipus d'events. Tots ells gaudiren d'una jornada lúdica i festiva amb la Vespa com a gran protagonista, que posava el seu permaidor amb un dinar de germanor a la Sala Paradís de la Llosa de Ranes.